Gràcies, amics. Moltes gràcies, de debò. Prou, no em feu enfadar, no em feu enfadar. Ja està. Quin entusiasme, quina diferència amb el públic d'ahir. Sí. Bueno, bona nit i benvinguts. Això s'està passant. Avui és 4 de març. Ja som al mes de març, tio. Ja som al mes de març, Toni. Deixarem enrere l'hivern i començarà la primavera. I la Tercera Guerra Mundial. Tornarà a fer caloreta. Per tot el canvi climàtic. I els dies s'allargaran. I tindrem més temps per pensar en l'apocalipsi. Ai, per favor. Acabarem bojos, Toni. Ja no puc mirar TN sense tenir 3 atacs d'ansietat tot el dia. Però també han passat coses bones aquesta setmana. Com quines? Coses com ara què? Que volen detenir els del tsunami? Què? Mira, ara us deixem un recull dels millors moments de la setmana. Ahir es va celebrar el clàssic sopar d'inauguració del Congrés i hi havia, tot Quisquiel, Ada Colau, en Pere Aragonès, en Pedro Sánchez, el rei. El rei. L'Aragonès va esquivar el rei en la recepció d'autoritats. Bueno, perquè és petit i... Exacte. Bueno, perquè fan el besamans, que en el cas de l'Aragonès ha sigut més a genolls. També ha sigut una mica complicat. I és molt lleig, és que per això ho va esquivar. Però bé, això només va ser l'entrada. Després sí que es van asseure junts a sopar. Aquí tenim la imatge, em sembla. Un ambient molt agradable. Carai, quines bones cares, tu! Fixeu-vos que Pere Aragonès sembla que vagi de bebé motxilla d'un guardaespatlles. Us ho heu fixat? Sembla que el porti... Tant, així. Vinga, nen. Vinga, nen. Un moment, qui és en Pere Aragonès, tu o jo? Quina imatge. La imatge és horrible. La imatge és horrible. Si algú ha sigut pitjor de cara, però bueno. És veritat. Però bueno, de tota manera, vaya cares de funeral, tots plegats. Sembla que pitjor ambient que la frontera bielorussa ara mateix. Però l'important és que van sopar junts, tots els governants. Sí, sí, bé, però atenció al gest simbòlic del president, eh? Com a gest de protesta contra la monarquia, l'Aragonès va dir que no volia postres, però que li portessin una cullereta per tastar una mica el dels altres. Oh! Això és el pitjor que es pot fer! A veure aquest brownie. Això fa molta ràbia, per no pagar, saps? Tots tenim un amic que fa això i després diu, jo no he pres postres. No, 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 amb la boca plena de nata. Hòstia! La Unió Europea ha seguit anunciant mesures que busquen afeblir l'economia russa, han exclòs els bancs russos del sistema de pagaments perquè no es puguin finançar, han prohibit els avions russos sobrevolar l'espai aeri europeu i, de més important, la sala Luzdegas no servirà vodka rus. De veritat! En solidaritat amb els ucraïnesos. Ha sigut sentir això i Joan Laporta s'ha allistat a l'exèrcit. Hem d'acabar amb aquesta guerra com sigui. Volem la pau, no a la guerra. Fins ara la Unió Europea s'havia limitat a imposar sancions econòmiques, però hi va prendre una decisió sense precedents. Ahir els 27 prenien aquesta decisió inèdita que consisteix a finançar la compra d'armament letal per enviar-lo a un tercer país fora de la Unió Europea i en concret es destinaran 450 milions d'euros que provenen no del pressupost ordinari de la Unió Europea sinó d'aportacions que fan els 27 a l'anomenat Fons Europeu per la Pau. És una mica contradictori que els diners per comprar armes surtin d'un Fons Europeu per la Pau. Són míssils amb missatges de Mr. Wonderful. Com a enemic, ets la bomba. És el primer cop que la Unió Europea envia armes a un país en guerra. Això pot tenir conseqüències imprevistes, com ara que en Putin se senti acorralat i digui, doncs vaig atacar la resta d'Europa. Gent, que estem indefensos, que a Catalunya no hi ha exèrcit i a Espanya no ho tenen molt millor. L'única possibilitat que tenen de guanyar la guerra és que a Rússia no hi hagi fanals. Orquesta en fiesta simula ser una procesión para evadir a las autoridades. Una orquesta surt a tocar pels carrers de Mèxic, ja és prou perillós, no? Però, i quan arriba la policia, fan veure que es tracta d'una cerimònia religiosa, o sigui, tallen de cop, endavant. Això és l'orquesta de normal. No, no, això és de normal, una mica de guateque al carrer, no?
Ui, la policia! S'ha convertit en una mena de missa. No, una missa al carrer. Missa al carrer. Carrer. Sí, sí. La missa del gall, perquè aleshores són, sí, sí, són les sí, que sí, són... Sí. A mi la policia no m'agrada excessivament, però em fan més por els mexicans amb trompetes. Sí. Qualsevol moment poden tocar una ranxera, que és una música que només té sentit si vas borratxo o conduint una furgoneta plena de mà. I de Mèxic viatgem a Austràlia, notícia amb una composició de 100% de problemes del primer món. 6 bomberos rescaten a unes xiques atrapades en un carrito de la compra mentre gravaven un TikTok. Elles, No els bombers. No bombers tiktokers, que seria ja de l'apocalipsi. Imagina que tu t'estàs cremant la casa i veus uns bombers fent un TikTok. No era així. Són les noies, una coreografia de no sé qui, a dintre d'un carro de la compra. Tenim les imatges. Les noies. Això és el TikTok. Això és el TikTok. Dos noies dintre un carret, no? Què ha passat? Han quedat encaixades i han de trucar els bombers perquè les treguin. Sembla fàcil, però ni els bombers, que normalment són tios molt forts, no les poden treure i han de fer servir una radial. Oh. Sí, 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 ara. Ara, ara. No els podien estirar. Toca parlar de Rafa Nadal. El Novak Djokovic dels provacunes, el tenista de Manacor, va guanyar el moderadament prestigiós Open d'Acapulco. Sí. Aquí el tenim celebrant-ho amb el típic barret de les Rambles de Barcelona. Oh, quin homenatge! Homenatge, gràcies. Un homenatge a Barcelona per part de Rafa Nadal. Sí, senyor, efectivament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rafael. T'agrada el trofeu? El trofeu és una pera, embolicada en paper de plata. Per tant, molt no em pot agradar. Una pera gegant, però... Jo diria que és una caca de l'erària de plata. Però podria ser... Ha de fer que sal de plata. Però, en qualsevol cas... Nadal es va imposar el rus Medvedev per un contundent 3-6 i dos números més, que són el 0 i el 0, perquè no va perdre cap set. Ah, o sigui, va jugar dos i prou. Tenim imatges del partit, Jair Domínguez. Atenció, Jair! Efectivament, Toni, quan dic efectivament vull dir... No! Oh. No tenim els drets. Alo, Giró. L'objectiu de fer-se famós, jo sempre havia entès, que és guanyar diners. Jo n'he vist un duro encara. Tu creus que hi ha qualque manera o qualque institució especialitzada en això en què me puguin bescanviar? És a dir, la fama que pugui tenir, que no és molta, però em manco que me poguessin donar 200 o 300 euritos. És a dir, deixar ser famós i que m'ho canviïn per 300, 400 euros, 1.000 euros. Tu creus que amb la fama que jo tinc m'ho podien canviar si desapareixer del mapa i cobrar 1.000 euritos? Ja. Bueno, escolta, és Joan Miquel Oliver, a l'ànima d'Antonio Font, d'Antonio que prepara un nou disc i reaparició en el Primavera Sound, que sí? El Primavera Sound, tot. Et dic una... 100 euros per Antonio Font, pel Miquel Oliver, sí. 200, algú donarà més, 300, 400, 1.000 euros! Adjudicat! L'Antonio Font. Mira, a tu el que et passa, Joan Miquel Oliver, és que et deuen estar enganyant els altres quatre paios d'Antonio Font. O sigui, t'haig de dir una cosa. Això és una cosa molt dels grups dels països catalans, que es pensen que això és Britània, que això és els Estats Units. Clar, tu pots ser els Beatles o pots ser els Rolling Stones, que són Ciento y la Madre també. Bueno, ara cada cop... Tu pots fer un grup de 4, de 5, de 6, una Big Band a New Orleans, perquè allà tens molts bolos. Però com els catalans feu aquests grups de música que són Ciento y la Madre? I fan un grup, els d'Antonio Font, que són 5. Doncs tu l'has vist un duro, perquè ets ruc, perquè tu t'has de fer un solo, m'entens? Has de fer un monòleg d'aquest, t'has de fer una, com he dit, Piaf. Ha fet ja discos en solitari, també. Doncs no ens n'havíem tarat. Per això no fa calaix. Tu el que has de fer a la gent que es vulgui fer fotos amb tu, perquè a més ets igual que Pep Guardiola en aquesta foto, la gent jo crec que et confon. Has de dir que ets Pep Guardiola, començarà a fer... I això que dèiem abans, que ve un fan, li cobres 10 euros, saps? Escolta, vols fer-te la foto a mi? 10 euros, i calaix, 10 euros, calaix. I així la fama s'ha de rendibilitzar. I si ets famós, t'aguantes, comprens. S'ha acomiadat Casado dels seus militants amb un discurs molt sentimental. El Partido Popular será siempre la gran plaza mayor de España para los constitucionalistas y para los europeístas. Una España que está deseando volver a respirar PP. ¿Respirar PP? No.
que estàvem a punt de treure's la mascareta. No. No fotis, no, no. Ara. Toni, quan comencis tu a respirar PP, sí, avisa'm que amb aquest llamp de nas que tens t'arriba a tu abans. Ets com els canaris dels miners. Sí, quan sentis ja ho viso a la resta. Diu, ui, fuga, fuga. Saps? Casado ha convocat un congrés nacional en el qual el gallec en Feijó, Núñez Feijó, el Núñez gallec, el president Núñez gallego, serà escollit nou president del partit sense oposició, sense oposició, però amb l'Ayuso. Però el congrés sembla que no hi haurà discussió, serà no. El que ells en diuen un congrés d'alfombra roja. Ah, saps? Oh, catifa, sí. Catifa. Mentre no mirin a sota, cap problema, eh? Exacte, no importa el color, importa que hi ha a sota. La pujada del nivell del mar també preocupa molt perquè provocaria inundacions i fins i tot la desaparició dels pobles i les ciutats. Poca broma. Ciutats a la costa. A Barcelona, la paraula superilla podria tenir aviat un altre significat. Ves que d'aquí uns anys l'estàtua de Colom no sigui així, amb manguitos. I tampoc hi haurà bicing. Els barcelonins es moran amb gondolín. Per veure el que quedi de la Sagrada Família. Catalunya fa molt de temps que pateix una altra de les conseqüències del canvi climàtic, la sequera. El pantà de la Baells, al Berguedà, sec, com feia temps que no es veia. L'aigua sol tocar als peus de l'antic monestir i ara fins i tot s'hi pot arribar caminant. Les reserves d'aigua a tots els pantans estan a nivells baixos i és que des de finals de novembre que no hi ha pluges importants. No plou de manera generalitzada des del 25 de novembre passat. Per tant, és un problema greu. Encara sort que en Pedro Sánchez se'ns pixa la cara cada dos per tres, no? Perquè una cosa una mica compensa l'altra. No és la primera vegada que Catalunya pateix per la falta de pluja. L'any 2008, després de 16 mesos de sequera, el conseller de Medi Ambient de l'època, que era del tripartit, en Francesc Baltasar, va anar a Montserrat a demanar a la Moreneta que plogués. Se li va peixar la cara, també, no? No, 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 no. Va funcionar. Va funcionar. El conseller hi va anar el 2 d'abril i dues setmanes després, entre el 17 i el 22 d'abril, hi va haver tempestes, calamarses, pedregades, esclafits, que no sé què és, ventades i nevades. Tot això a la Moreneta. Però vaja, jo no sóc la Moreneta, però conec un mètode més senzill. Quan vull que plogui, rento el cotxe. No falla mai. No sé. Per aquí ningú se li acut. A vosaltres us ha trucat la ONU? A mi tampoc. Així van les coses. Mentre ningú no pugi a Montserrat, els rius catalans seguiran patint la sequera. Eloi Cordomí, un dels homes del temps de TV3, ens ho va mostrar d'una manera molt gràfica. Intentar creuar el riu Llobregat, pràcticament sense mullar-me. Fixeu-vos que ho podem fer sense gaire problema. A veure, potser millor per aquí. Aquí, una mica per aquí. Ja està, això, ja ho tinc. Per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. I ja hi som. I ja hi som, eh? Jo crec que s'ha de confós de programa. Es pensava que estava un humor amarillo. La d'Àngel Domí. Va, oh, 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 oh. És l'autor del quadern gris. És l'obra de referència que tothom té quan pensen en Josep Pla. Sí, quadern gris. Aquest quadern existeix encara? Sí. Home, sí. Està gris. Està... Bon totxo. És gris, sí. Realment. És perquè vaig pillar que hi havia com un quadern de color gris. Sí. I vaig dir, com li titulo? Sí. I vaig dir, pues, quadern gris, i ja està. I li vaig dir al meu editor, sí. li vaig hablar, no és la puta mare. Quan tot el que faig és la puta mare, pues sí. Ja està. Quina si l'hagués trobat vermell, sí. Color vermell. O si l'hagués trobat color blanc, sí. Color blanc, saps? Sí. O color crema, o color, no sé, gris perla. Sí, el quadern gris aquí perla. Aquí diuen gris perla. Va estar jo... a punt de dir-se el quadern gris sí. Perla. Sí. Perquè això tornarà boja tota la Facultat de Filologia Central. Sí. Mare meva, el quadern gris perla. Josep Pla sempre s'ha caracteritzat per ser un gran adjectivador, no? El mestre dels adjectius. A què? Que tenies molta traça posant adjectius. Ah, sí, sí. No? Per exemple, havies de definir un cel, no? O el vol... Cel és blau. Blau. Blau, sí, sí. Blau. Pensa més. Gràcies. Val, val.
Sí, que s'havia dit que per trobar un adjectiu s'havia de fumar una cigarreta. Exacte. Sortia, es liava un cigarret per buscar l'adjectiu oportú. Sí. Cel... Bueno, cigarreta con sustancia. No. Era més de whisky. Sí, sí, sí. Era més de whisky. També. També, tot. Una mica tot, sí, no? No li faig fastidis a res, jo. Ja. Sí, doncs mira que sembla que la vida d'escriptora és solitària. No. Ni fu ni fa, és que és... Vull dir, sí, perquè a l'hora d'escriure, tu estàs sol, no? Jo quan... O sigui, tu quan escrius, estàs sol, no escriveu junts uns... A quatre mans. A quatre mans, no, clar, és molt complicat. No, molt complicat. Llavors, aquest sentit, dius, és solitari? Sí. Però jo escric sol. Sí. Sol, jo sol, pa. Sí. Ara, després... Quan acaba el capítol... Quan acaba el capítol, ja està. Cierro quan gris... Sí, i cap Empúria Brava. I cap Empúria Brava. Capturen la truita més gran de Catalunya al canal de Berga. Oh! Ojo. Però això és una cosa com històrica, no? Sí, home, i tant. Però com és que no ha dit res el Cruanyes ara, tanta mandanga? No ha dit això, més gran de Catalunya, eh? De Catalunya, de Catalunya. No sé, se li deu haver passat amb el Toni, no ho tenia apuntat. Fixa't si és important la troballa, que ha valgut la pena tallar la carretera i fer-se la foto enmig de l'asfalt, eh? Ostres. Si venen cotxes, que s'esperin que estem fent la foto a la truita. Un moment. Sí. És nostra? És nostra? Vull dir, els rius no són aigües internacionals, que allà es pot fer de tot i drogar-se. No. El riu és... És catalana, és catalana. És catalana, és catalana. Els rius són d'on te són. És propietat de la Generalitat. Sí. Aquesta truita. La més grossa... Sembla un submarino, aquesta truita. És molt grossa. Tan grossa. És la més grossa de la història de la pesca catalana. Una cosa, l'animal fa 95 centímetres. És molt per ser una truita. Collons, Toni, és molt 95 centímetres. No pot pujar encara el Dragon Khan, però quasi ja. És molt... Bueno. Però ara què? Teníem la truita més gran de Catalunya i l'hem matat. I ara l'oferciran de cancel·lada. Clar. Ja vam deixar morir el floquet de neu. Sí que és veritat. I no sabem cuidar els referents d'aquest país. No, està viva, no patiu, està viva. Home, està viva, però sí, està sobre l'asfalt, amb aquest noi amb la gorra. Quanta estona aguanta la truita? Però si està parlant, està dient, mateu-me. Mira-la, si té la boca oberta. No, és que anava a dir, acabarà amb un bar de Berga cantant. Saps que hi ha aquests peixos que canten? Sí, quan obres la porta. Sí. No hi enteneu res, aguanten vius un rato aquests peixos, no passa res. Mireu, la captura es va fer amb pesca elèctrica i posteriorment l'exemplar es va alliberar al riu Llobregat. Pesca elèctrica sona fatal. No coneixeu la pesca elèctrica? Què us ensenyen a les escoles? És una canya de pescar amb Bluetooth. No. Agafes un secador dels cabells endollat, el tires a l'aigua, dos segons i tots floten panxa a l'aire. Això va així. És broma. La pesca elèctrica, us explico com funciona. Creen una mena de corrent elèctrica dins del riu, llavors els peixos queden paralitzats un moment i els arrastren amb una xarxa. Llavors, molt millor. Sí. Tampoc no és gaire millor que el del secador. No, però que no els mates, només queden... Un susto. La truita aquesta està viva, l'han alliberat al Llobregat, al tanto, eh? Quin regal, eh? Quina alegria, eh? Que t'alliberin al Llobregat. El verb correcte no és alliberar. Que se la menjarà una altra persona, ara! Un tio que la vegi passar per allò, jo el toco! Clar, la truita treu el cap i veu Cornellà i diu... On soc? Què ha passat? Que jo era Berga! I ens explicarà què és una vaga als nens? Se'ls hi pot explicar als nens. Això té una solució. Toni, farem una cosa. Jo els explicaré què és una vaga amb una cançó infantil. Som-hi! Acompanyeu-me! Em pregunto quina cançó serà. Ara ho sabrà. Endavant. Toca ell, eh? Sí. Va fer una vaga laboral, que és una acció
d'un col·lectiu per fer pressió social. Molt bé, de moment molt bé. Hi havia un capatàs que el tenia putejat. En Paf i els seus companys obrers van muntar-se un sindicat. Molt bé, molt bé, Paf, molta consciència. Junts van fer una vaga, però hi havia un esquirol. El van apallissar entre tots i s'ho va pensar millor. Tio, a veure, per cremar contenidors, el van dur a Cambrians. Ell diu que va ser un accident, que estaves tu segant. Era un Dràcula. Va fer una vaga, va pagar-ne un preu molt alt. Però gràcies a en Puf, ara tenim mitja horeta per dinar. Bravo! Visca en Paf, el drac màgic! L'anunci de Sánchez d'enviar armament a Ucraïna arriba només uns dies després d'assegurar que no ho faria. I també contra el criteri del seu soci de govern. Podemos preferia que les armes es quedin a Espanya per poder-se defensar quan es facin fora del govern, lògicament. L'oposició ha furgat, però, en aquesta ferida interna. No tenga miedo a comportarse con dignidad en esta guerra. Y si sus aliados de coalición le fallan, no se preocupe en esta cuestión. Recorreremos juntos este camino. Sus socios quieren que nos limitemos a enviar cascos y tiritas y su gobierno quiere estar y está en dos sitios a la vez, con Putin y con la OTAN. Déu-n'hi-do, Abascal va molt fort en contra de Putin. És curiós, venint d'un paio que al seu Twitter citava Putin com a exemple de lluita contra el terrorisme i que va demanar fins a 3 pròrrogues per escaquejar-se de fer la mili. Com podríem definir a Abascal? La derechita cobarde. Vale, m'ho apunto. Jo no ho hauria pogut dir millor. Parla molt d'anar de guerra, però Abascal al front estaria més desubicat que en Manel Elias de TV3 cobrint la festa dels súpers. Tot i que jo vaig anar-hi una vegada amb els nens, us asseguro que preferiria estar al front d'Ucraïna, em sembla. S'hagi de justificar la decisió d'enviar armes amb aquest argument tan noble. Los españoles nos conmovemos cuando vemos luchar a un pueblo por su libertad. Y nos indignamos cuando un país miente a sus ciudadanos y atropella la legalidad internacional. Pobles que lluiten per la seva llibertat. Que sàpiga Pedro Sánchez que ben a prop seu també hi ha persones que lluiten per la seva llibertat. I em refereixo, evidentment, a Ousmane Dembélé. Estem amb tu. On acaba la solidaritat i comença l'autobombo? Aquesta... Bona pregunta. Gràcies, Toni. Bona pregunta. Gràcies, Toni. Ja t'ho havia dit abans, però ho remarco perquè no vull deixar ningú enrere. Alguns gestos de solidaritat amb el poble ucraïnès semblen pensats per fer-se autopromoció, altrament dit, autobombo. Gràcies, Toni. I no sé si ajuden gaire. Per exemple, un gest. Un restaurant de Saragossa canvia el nom de l'ensaladilla russa en solidaritat amb el poble ucraïnès. Ja està, problema solucionat. No et preguntis què pot fer el teu país per tu. Pregunta't quin nom li posaràs a l'ensaladilla. Això ho va dir Kennedy, no? Sí, just abans del tema. Escolta, un moment, però com es diu ara l'ensaladilla russa? Ensaladilla Kiev, com la capital d'Ucraïna. De debò, eh, això? Que mai sé si parles en sèrio o en broma. Ho he aconseguit, gràcies, Toni. No, sí, sí, parlo de debò. Ara es diu allà ensaladilla Kiev, perquè és Aragó. No, has dit? Sí, és de Saragó. Si no han mogut la capital, és la capital de l'Aragó. Podríem haver fet alguna cosa més? Segurament. Jo he vist ensaladilles que a l'estiu es podrien fer servir com arma química. No cal ni bombardejar des d'un avió amb ensaladilles. Tu li obres la porta del bar i l'ensaladilla sola ja camina cap al Kremlin. Ja sap on ha d'anar i tot. El tornen a casa, són com els gossos, que tu els deixes a 150 quilòmetres i tornen a casa. Les ensaladilles també. Anem cap al Kremlin! I van cap allà. Sabem que ens trobem davant d'una maniobra d'autobús
l'autobombo quan el gest solidari costa poc de fer i ajuda més aviat gens. Un altre exemple, Giorgio Armani desfila en silenci total a Milà en solidaritat amb Ucraïna. Molt bé. I amb els seus, i amb els veïns, també. I amb els veïns de la sala del costat. Dir, que sort que ho faci en silenci el bo d'en Giorgio Armani, que és el senyor que hi ha darrere la màscara de Giorgio Armani, d'acord? Ara que ho fan en silenci, però fins ara com desfilaven, cridant... Ah, bravissimo, sto desfilando, prego! És veritat, sempre... Credo! No, però jo recordo, he vist a la tele que es posa la música molt alta, això sí. Molt alta... Però les models no van cridant, que jo sàpiga. No he vist mai... No sé ni de què estic parlant. No he vist mai... Bé, la notícia és que el bo d'en Giorgio va fer una desfilada sense música. Ah, jo voglio desfilare, ma non penso disfrutare. Desfilar sense disfrutar, sembla català. En fi, que es fotin els russos, no? Estic desfilant per un silenci. Sembla un gest inútil. Putin, suposo, superafectat, no? Bueno, Putin està allà... No, no pot ser, estan desfilant sense música, fills de... No? Putin, no? Sembla un gest inútil, però en el fons no es troba tan allunyat d'això. Atenció, el Parlament Europeu celebra una reunió amb banderetes d'Ucraïna i la vicepresidenta va anar vestida amb els colors de la bandera d'Ucraïna. Aquí ho tenim. Aquesta gent són els que hem votat per mantenir la pau i volen aturar la guerra amb pantalons de pana. Aquí ho tenim. El primer tuit va sobre metges. Nuriol ho diu... Anar al metge significa perdre 3 hores de la teva vida. Bueno. Home. Bueno, 3 hores són moltes. Sí, però depèn del que et diagnostiqui, segons... moltes més pots perdre. Clar, i potser no les perds, les guanyes, sí. perquè el metge doncs, t'ha dit algunes coses que t'interessen, no? Sí. No, jo crec que té raó. Hi havia gent que ha anat al metge i ha mort de vella. Allà, esperant a que... Ah, esperant per entrar. Esperant per entrar, sí. És curiós, una mort. Com vas morir? Esperant al metge. Bueno, és raro si t'ho diuen, no? Com vas morir? Esperant... Si contestes, què? Hi ha trampa. Aquí hi ha trampa. Desconfia-ho, d'acord? Sí. A més, jo hi vaig anar al metge del CAP, justament. Ah, sí? I bueno, el metge del CAP és el psiquiatre? No, del centre d'atenció primària. Ah, perdoneu. Sí. No, del CAP no. Això es diu psiquiatre i ja té un equip. Venen de fora a mirar-me. Sí, sí, els fitxeu al mercat d'hivern, no? Escolta, però per què vas anar al CAP? Tens problemes de salut? No ho sé, la veritat que no ho sé. Però si vas anar al metge ahir, ho has de saber. Bueno, és que la metgessa, o sigui, quan em va preguntar, vaig mentir-li en tot. Ah. O sigui, li vaig dir que fumava menys del que fumo, que menjo bé, excepte algun cap de setmana. Sí. Li vaig dir que faig esport així sovint. Mm-hmm. Però per què fas tot això? Perquè no volia quedar malament, em feia vergonya quedar malament amb ella, saps? Sí. Però qui és tonto? No, però és espera. Com la gent que falseja el currículum quan va demanar feina. Exacte. Però al metge li has de dir la veritat. Sí, no, però sí, espera, perquè ella agafa, fica les dades que li he dit a l'ordinador i diu, aviam, em surt que hi ha risc de patir problemes del cor. Ah. És a dir, la persona que m'he inventat per no estar tan malament... Sí. Que la teva versió sana... Està molt malament. D'acord? O sigui, pot tenir un infart, aquesta persona. I primer em vaig preocupar, però després vaig pensar... M'és igual, si no conec de res, aquest tio. Ah, clar. No ets tu. No ets tu. Et mori. Sí. Clar. Ho he pensat, eh? Ells, els jovens, tampoc no tenen gaire idea de les coses antigues. Solució! Sí. Dic, combinem els coneixements de les dues generacions? Clar que sí. Oi que sí? Molt bé, molt maco. Preparats per aquesta combinació de talents. Creus que podem fer un TikTok ara mateix? Doncs aquí al mig del carrer. Sí, molt curtet. Sí, aviam. Buscarem una cançó i hem de fer playback. Jo ficaré un filtre, per les dues, per sortir guapes. T'agrada el vivir así es morir de amor? Això sí. Comença el vivir así es morir de amor. Molt bé, va. Vale? Una, dos, tres. Morir de amor. No, vivir así es morir de amor. Tornem. Vivir así es morir de amor. Molt bé. Vivir así es morir de amor. Por amor tengo la alma herida. Por amor. Yo no quiero nada que mi vida. Melancolia. Perfecte. No has clavat ni una, Constància. És que això de sortir per la tele... El Lluís us explicarà com funciona una postal. Aquí és com el missatge, tipus, sí, t'estimo... Muy bien, sí. No som catetes, t'estimo. Aparcau. Aquí què va? La direcció.
Quina direcció? La meva o la teva? I què posem, direcció? No, home, però no escriguis la paraula direcció. No som catetes. Jo pensava que s'havia de pujar. No, no, no. Tindries de poner la calle, clar, i el distrito postal, claro, i Barcelona. Mm? Anem per parts. Llavors, Barcelona o BCN? Què falta aquí? Així. Enganxeu-lo. No, hay que abrir, en plan... El sello es la cara del rei. Però no puc amb les ungles. No, tens que dar-li un lengüetazo al rei. A veure. Molt bé. Només heu trigat 10 minuts en escriure una postal. Endavant. Saps què és això, Ariadna? És una càmera analògica. Ah! Anem a unir les dues generacions. I us fareu un selfie, d'acord? Una, dues... Primera competi de la nit, entra el teu col·lega de pagès. Uh-huh. Aquí un noi, una foto super normal, no? Supernatural, aquest col·lega de pagès. Sí, molt, molt. No ens entretinguem aquí. El teu col·lega de pagès i tota la indústria cultural. Uh-huh. I la pregunta seria, qui és més útil en cas d'una guerra nuclear? Problemes. Com escuts humans. Quin dilema, quin dilema. D'entrada, problemes. No, perquè s'ha de dir que el teu col·lega de pagès s'ha de reconèixer que està com un llum de ganxo, està boig, és boig. Bon. D'acord? És boig. Sempre que surts de festa amb ell, us acabeu pagant amb algú, sí, després et desperta molt d'hora, només dormiu 3 hores, no dorm, aquest noi... És una persona molt, molt turmentada. Sí. D'acord? Mm. En canvi, la cultura, sí, és segura. Bueno. Això ho sabem, la pandèmia ens ensenya que la cultura és la cultura és segura. Mm. Segura en cas d'atac nuclear? Ai, aquí ja, potser ai, ja, no. No tant, no tant, no tant. Al final la competi es resol amb les següents premisses, es resol molt ràpid. El teu col·lega de pagès, sí, atenció, és una tonteria, eh? El teu col·lega de pagès sap fer que creixi menjar, sí, de sota terra. Brutal, sí, sí. A la cap fort. Sí. I diga, fa així el menjar de sota terra, sí, si fa així. Sí. I digue'm a mi, estratega, sí, però crec que va bastant bé tenir un col·lega que sàpiga que fer créixer menjar de sota terra, mentre que la indústria cultural, si no hi ha subvenció, ni la OMU un canuto, xato. Sí. Ni la OMU un canuto. Sí. No sap fer absolutament res. I que no és que al pagès no li agradin les subvencions, perquè també li agraden. Et planto cols aquí, cobro subvenció, però ho cremo i a xupar. No, vale, però si li treu la subvenció, ell segueix tenint el know-how, sí, el que es coneix com el know-how. Vale? El know-how i el nou on amagar-se. Oh, no, sí, perquè també tenen pallers, sitges... Forats. Són pagesos, no fures, també t'ho vull dir. Sí. No, però tenen... cellers. Cellers. I en un atac nuclear... Que... Ara està jugant ell sol, aquest joc. Vale? Això és un joc, i ara ell juga com, sol un rato... El lloc on s'emmagatzem el blat, com es diu? Búnker. El graner. Tenen llocs on amagar-te en cas d'explosió. Doncs anem al gra. Qui seria més útil? El teu col·lega de pagès. Va, home. Va, home. Anem a resoldre. I tindria eslògan i tot. Tindria eslògan, seria... La verdura és segura. La verdura és segura. Sí, d'acord, segura. Dolentíssim. No, estic 6 mesos ja porto fent aquesta merda. Sí, al final sí, no tot sí. Pot ser bo, sempre. Sí. Segona competi entre els assistents masculins del Mobile World Congress, sí, i condicions higièniques. I la pregunta seria, què pots trobar-te més a un prostíbul? Ah, d'acord. Sí, vale. Sí, sí, sí. I s'arromanga. Aquesta setmana és la setmana daurada dels bordells de Barcelona, ja que tots els techis del Mobile han vingut a conèixer l'última en tecnologia, i lo bàsic, en orgànica, també, una mica, d'acord? Per tant, sabem que tots els assistents del Mobile omplint els putetxes a sac, d'acord? Tots no. After party en el puti, vale? D'acord. Estaran allà reactivant l'economia com autèntics iacs, val? I condicions higièniques, sí, n'hi ha als prostíbuls. Ostres, deixa'm aventurar-me i dir que ni higièniques, ni laborals, ni ètiques, ni res de res. El que tenen les treballadores del sexe no tenen cap condició, sí que tenen condicionants. I per més economia que es reactivi a la setmana del Mobile, també es perpetua una de les facetes més repugnants del patriarcat, que fan que de la vergonya em vinguin ganes d'arrencar-me el que em penja entre les cames i donar-li al gos. Mm. Què podem trobar més als prostíbuls? Doncs assistents masculins del Mobile World Congress. Sí.
ho tenen tot estudiat. Primer entren pels carrerons més estrets, avancen entre el terrabastall i quan la gent s'ha dispersat ocupen l'avinguda... I llavors els tancs... Sense oposició. Saps? Però quins tancs... L'estratègia militar russa, els tancs, és super... Però quina estratègia militar, Toni? Que t'estic parlant de la batucada que fan al meu barri cada cap de setmana. Sí, sí. Que no m'escoltes. I cada setmana és igual. Però que no t'importa la batucada del teu barri. Però és que no t'importa la batucada ni t'importo jo. Jo me'n vaig i torno dimecres. Que vagi bé. Salut. Ai, fill, escolta, que té pell més fina. En fi, m'he quedat sol. Perdona, és per allà. Això és tot per avui. Tornem dilluns a 1:15. Perdó, que era per allà. Vaig a posar-li la corretja i el morrió. Ara torno.